Molt bones, sistèmics. Estem aquí preparats per resoldre una de les bèsties negres de les equacions de segon grau. Si us fixeu bé, tenim un producte doble igualat a 0. Això donarà feina. Però recordeu, si voleu que seguim treballant per vosaltres, ens heu de donar el like i ens heu de seguir el canal. I ara, no perdem més temps i anem a veure com ens lliurem de la bèstia negra. Bé, doncs, aquí ens trobem amb aquesta tirallonga d'equació de segon grau, que en realitat és un conjunt de 3 equacions multiplicant-se. Això ens ho indica els parèntesis i aquests productes entre un i l'altre. No ens liarem a fer distributives, si us plau. Fixem-nos, tenim un producte o dos productes igualats a 0. Això és molt important, perquè quan tenim multiplicacions igualades a 0, només podem aconseguir que doni 0 quan una de les coses o dels elements que multipliquem siguin 0. Per tant, anem a forçar això, anem a agafar cada un dels parèntesis i el anem a igualar a 0 per separat, perquè que sigui 0 és independent del que facin els altres. M'interessa que un sigui 0. Si comencem el primer, veiem que és la nostra amiga equació completa, però ens fixem en un petit detall. El signe de la A i el signe de la C són iguals, tots dos són positius. Quan ens passa això, és susceptible que no tingui solució. Llavors, com veiem que el 24 és un número gros, recomanem fer el discriminant. Recordeu que el discriminant no és res estrany, sinó senzillament és allò que està dintre de l'arrel. Per tant, serà el b quadrat menys 4 per a per c. Si substituïm, veurem que aquest ens donarà negatiu, no? Aquest menys 8 al quadrat ens donarà 64 i 4 per 1 per 24 ens donarà 96. Això ens deixa que és més petit que 0, perquè veurem que és negatiu. Ja no m'interessa ni el resultat, només ens interessa això. Per tant, aquesta equació mai donarà 0, perquè mai té solució i, per tant, sempre ens aportarà que sigui impossible de resoldre, no? Si fos la paràbola aquesta, estaria per sobre sempre o per sota dels eixos de les x. Si fem memòria amb els discriminants, però també recordeu que ens pot donar que sigui 0, o més gran que 0, ens tindríem una solució o dues solucions. Si no us atreviu, equació general, proveu de resoldre i a córrer. Anem a fer el segon. Aquest x quadrat menys 9 igual a 0. Aquesta equació és una equació incompleta. Fixeu-vos que de nou no tenim el terme bx. Per tant, el que farem és aïllar la x, passem al menys 9 sumant i fem l'arrel quadrada. Alerta, compte, no oblidem posar el més menys, si us plau. És com fa faradat de veure els exàmens, com els deixeu i la manera més simple de perdre punts, notes, dècimes i el que sigui. L'arrel de 9 és exacta, per tant ens quedarà una x igual a 3 i l'altra x igual a menys 3. Amb això hem fet 2 d'aquestes 3 equacions. Fixeu-vos que ens hem estalviat distributiva, tornem a insistir en això, i anem per feina. I les equacions que volem resoldre són molt senzilles, per tant ara només ens queda la tercera, que torna a ser una incompleta. Aquesta vegada el que trobem a faltar és el terme c. Però ens fixem que tenim factor comú, que tots els elements que tenim, menys el 0, pobre, tenen una x. Per tant, la traurem com a factor comú i ens quedarà x per x menys 8, igualat a 0. Tornem a repetir el truc que teníem en origen, Tornem a tenir un producte igualat a 0. Quan tenim això, aquest producte igualat a 0, tornem, és que només pot ser que els multiplicants siguin 0. Per tant, primera solució, que la x, aquesta sola, sigui 0. Això ja marca una solució. L'altra solució és que aquest x menys 8 també sigui 0. Com podem comprovar, l'equació de primer grau que ens queda és de P3, com a mínim, i tindríem la quarta solució. De totes les solucions que podíem esperar d'aquesta superequació, que en teníem 6, hem vist que la primera no tenia solució perquè el discriminant ens donava més petit que 0, i les altres dues ens han donat 2 solucions, que són 2 casos especials d'equació incompleta. És un bon exercici de repàs a tot el que us podeu trobar en un examen d'equacions de segon grau. Bé, doncs, ja hem vist que aquesta equació és com una hidra. Quan en resols una, te n'apareix una altra equació de segon grau que et segueix en la murga. Però no té res més que perseverança, paciència i insistència. Si anem resolent cada una per separat, ens en sortirem. Però per què ho hem de fer? I el motiu de per què hem de resoldre cada una per separat és aquest producte igualat a 0. Això m'obliga que, o em permet que això sigui 0, que això sigui 0 per separat de la resta,
o que això sigui 0 per separat de la resta. Peculiaritats, què veiem? Que aquesta equació completa ens trobem que, com ens dona una arrel negativa, no té solució. Per tant, encara que hagi igualat a 0, encara que vulgui resoldre, que apliqui l'equació general, ens trobarem que no la podem resoldre. Per tant, aquí no ens aportarà cap solució. Tan sols aquestes dues incompletes, recordeu, aquí ens falta el terme bx, per tant, passem el 9 a l'altra banda, fem l'arrel quadrada, ens queda aquest més menys 3. I en canvi aquí, que tenim una x com a factor comú, el traiem, tornem a igualar aquesta tàctica, aquest producte igualat a 0, això ens encanta als matemàtics. Doncs tindrem que una altra solució serà x igual a 0 i una equació de primer grau ben senzilla que ens donarà que x és igual a 8. I amb això hem acabat amb aquesta bèstia negra de les equacions de segon grau. I recordeu, com diu el gran savi, siempre hipotenusas, nunca catetos.